Hola, bona tarda. Començarem ja aquesta sessió dins d'aquest curs sobre a partir amb Judith Butler, diverses veus, i per tant, en continuïtat, imagino, doncs, també amb els moments d'escolta i de trobada que heu tingut abans d'aquesta sessió i que tindreu encara. Jo he titulat la meva aportació Interdependència i acció política, i el que m'agradaria és desenvolupar, doncs, una reflexió a diversos moments sobre aquestes dues cares del pensament de Judith Butler, que crec que es creuen de manera molt directa amb moltes de les reflexions, experiències, experimentacions, etcètera, etcètera, doncs, que hem estat fent molta gent des de molts àmbits, ja siguin en l'àmbit del pensament i la docència, com també en el dels moviments socials, en el de l'agitació cultural, etcètera. Vull començar passant un petit vídeo de res d'un minut que vam elaborar dins del projecte d'Espai en Blanc, i concretament amb el Pressentiment, que és una publicació gràfica i alhora també en forma de microcàpsula, no? De càpsula de vídeo. No vull explicar molt més, podeu trobar tot el material del Pressentiment a la web elpressentiment.net, però sí que volia començar amb la imatge d'un d'aquests microvídeos perquè, doncs, la rebem, la sentim i la tinguem present a mesura que després anem pensant aquestes qüestions, no? Des d'una condició humana caracteritzada ontològicament, èticament i políticament pel seu caràcter interdependent, per la interdependència, que és una de les tesis que Butler amb molta altra gent ha desenvolupat i que heu vist en alguna de les sessions anteriors, crec que bàsicament, o sobretot de manera especial, en la classe de Lorena Fuster, doncs en una humanitat caracteritzada per la seva condició interdependent, com pensar-nos com a subjectes polítics, no? Comencem per aquesta imatge. No sé si té so. Bueno, no sé si té so, però és igual. Sí que tenia una música, però... Bé, aquesta era la càpsula de vídeo. És una imatge presa, potser l'haureu vist, va sortir bastant en els, no sé, a les webs, en els diaris digitals del moment en què es va gravar, que es fa, em sembla que un parell d'estius, doncs és una piscina d'un parc aquàtic xinès, oriental, no sé exactament en quin país està, on el que veiem és una imatge de la interdependència bastant poc bucòlica, no? I bastant poc desitjable. I l'he posada perquè, no, a vegades, almenys des de certs marcs teòrics i des de certs marcs polítics, quan parlem d'interdependència, doncs ja ens posem de seguida en un territori en què li donem un sentit positiu, li donem un sentit, doncs, de, no, ens imaginem, doncs, la vida en xarxa, en intercanvis, orgànica, comunitària, de cures, etc, etc, i ja li afegim, diguéssim, ja connotem i ja assumim
doncs, un determinat sentit de la interdependència. Jo crec que si el món avui ens posa davant de l'evidència de la nostra condició interdependent, no és només des d'aquesta capacitat i necessitat que tenim els humans de compartir, de fer i d'elaborar la vida, tant la vida material com la vida cultural, com la vida simbòlica, com la vida política, els uns amb els altres, sinó que és també que les nostres vides estan en mans dels uns i dels altres i que estan, a més, en una mateixa onada, tant pel que fa doncs, a les virtuts com als perills d'un món que ens posa les vides al límit també de la seva, tant de la seva sostenibilitat com de la seva dignitat. Què passa quan estem junts, embarcats, diguéssim, o no, empesos d'aquesta manera tan cos a cos, tan enganxats els uns als altres, en una, no, en assetjats pels mateixos reptes, atrevessats per problemes comuns, però també exposats, no, als perills compartits d'una, no, d'una vida tan interdependent. Aquí podríem pensar en qüestions ambientals, en qüestions econòmiques, en qüestions de molts tipus que realment crec que prenen cos, no, en aquesta imatge tan extrema de tots en una mateixa piscina, tots enganxats, tots intentant ser feliços, no, en aquesta, però tots a punt de ser arrossegats per la mateixa onada. Bé, jo crec que Judith Butler, quan aborda en els seus textos, en els seus treballs, en les seves col·laboracions, la qüestió de la interdependència, assumeix aquesta condició ambivalent de la interdependència com allò que, per una banda, doncs, hem d'assumir com a condició ètica i política, com veurem aquí, però també com aquella realitat que s'expressa en les formes més cruels, més violentes de viure junts. Per exemple, entre d'altres, i surt en els seus textos, situacions com la tortura. No? La tortura, entre la cura i la tortura, estaria l'ampli ventall de les situacions en les que s'expressa la nostra interdependència, és a dir, aquesta idea, que no és una idea, sinó que expressa el més fonamental de la condició humana, que és que vivim els uns en mans dels altres. Vivim els uns en mans dels altres perquè cada una de les nostres vides està feta, entreteixida a totes aquelles mans que n'han tingut cura, que l'han alimentat, que conreen el que mengem, no? Que sostenim entre uns i altres un món, però també vivim uns en mans dels altres perquè en mans dels altres és on estem quan ens fem mal els uns als altres, quan ens fem la guerra els uns als altres, quan ens violem els uns als altres, quan ens maltractem els uns als altres, quan abusem dels nostres privilegis, etc, etc, etc. Per tant, interdependència, diríem, entre la cura i la tortura, no? Com dues condicions extremes d'entendre què vol dir que les nostres vides estan en mans dels altres. I jo diria que el que ens planteja Butler contínuament, de manera insistent, de manera persistent, de manera repetida, és aquesta pregunta, no? Per com fer-nos càrrec d'aquesta interdependència de tal manera que no només sigui un fet, que no només sigui aquesta piscina on estem llançats cada vegada més apretats, sinó que sigui la condició per fer d'aquest món, per fer d'aquestes relacions, per fer d'aquests vincles un argument de dignitat. I un argument de dignitat no és mai una abstracció, no és una idea només utòpica, no, o ideal, sinó que és una resposta concreta en cada cas a aquelles situacions en les que podríem caure, diguéssim, en la, no, en la temptació o inclús en la necessitat de fer-nos mal i decidim no fer-ho, no? I decidim poder-nos tractar bé, decidim crear les nocions, les pràctiques, les respostes, ja siguin interpersonals, ja siguin col·lectives i molt àmplies, que fan de la possibilitat de fer-nos mal una realitat digna. No? Jo diria que una mica Butler ens situa sempre aquí. I ens situa sempre aquí quan parla de sexualitats, quan parla de
atemptats, quan parla de situacions de guerra, quan parla de Palestina, quan parla de Catalunya, quan parla de totes les situacions, que són moltes, i seria bonic, avui repassava novament molts dels llibres que tenia per casa i pensar quantes situacions concretes arriben a sortir en els seus assajos, llibres i articles. No? I seria bonic fer-ne la llista, no? Allò agafar del primer a l'últim, la multitud, perquè no és una quantitat només, no és una qüestió de número, sinó de diversificació de situacions i de... Això de fer-li propaganda al Windows no m'agrada. No sé com es treu això. Tornarem a posar-la amb ella i així. Doncs això. No sé posar la visió d'allà, però és igual. Doncs això, no? Totes aquestes situacions en què de manera concreta se'ns obre, no? Se'ns adreça, se'ns exigeix una resposta digna, que podria no ser-ho. I saber que podria no ser-ho és lo important, no? Perquè si no ens quedaríem en una visió, diguéssim, angelical, no? O idealista de la condició humana. Com ens fem càrrec, doncs, no? D'aquesta piscina, que és el món, no? D'aquesta entrega, d'aquesta exposició dels nostres cossos, de les nostres vides, els uns cap als altres, per prendre-hi una posició, per prendre-hi també la iniciativa de l'acció política i d'una acció política entesa en termes, com dèiem, de, no? De dignitat i de transformació. Parlar des d'aquesta piscina d'acció política obliga, o ens obliga, a redefinir i molt la tradició doncs, que des de la filosofia i des de la política occidentals hem desenvolupat entorn a la noció de subjecte, que és una de les, no, un dels conceptes clau que Judith Butler analitza i transforma i subverteix i redefineix amb més insistència al llarg de tots els seus llibres. Qui és aquell o qui som aquells, qui som nosaltres i quin és cada jo que pot esdevenir subjecte polític i subjecte polític en el sentit de capaç, no, d'una acció subversora, transformadora i per tant capaç de prendre una decisió amb els altres en el marc o dins d'aquesta piscina. Per què dic que preguntar-se això canvia, transforma radicalment la noció de subjecte? Perseguim la piscina, doncs, perquè tradicionalment en la cultura occidental, i ara aniré entrant en detall, hem pensat el subjecte fora de la piscina. És a dir, com aquell que no està amb els altres, com aquell que es pot pensar per ell mateix i a partir de pensar-se per ell mateix pot començar a articular, a elaborar i a decidir la relació amb els altres. Aquest és una mica l'esquema amb què a traç molt gruixut, no? De manera molt esquemàtica hem pensat el subjecte en la cultura occidental. I el que m'agradaria, i aquí plantejo una mica quins seran els dos moments de la reflexió que us proposo, seria, en un primer lloc, entrar una mica més a fons en quines són les coordenades, no? Les condicions, les maneres, com hem arribat a pensar-nos fora de la piscina, no? Com a subjectes, també podríem dir en llenguatge més modern, com a individus, no? Que es representen el món com allò que està allà fora, no? Com allà on estan els altres i per tant com a un lloc del qual podem entrar o sortir a voluntat i com també, per tant, unes relacions que podem establir o no a voluntat, com hem arribat, diguéssim, a construir aquesta ficció a la que, per exemple, l'altre dia en la conferència que va fer aquí Judith Butler en deia, no? el problema de la metafísica de la substància. No? Bueno, què té a veure amb tot això? Què té a veure amb la piscina? I què té a veure amb el subjecte polític la metafísica de la substància? M'agradaria donar algunes claus que crec que poden ser d'ajuda a l'hora d'entendre'ns d'una altra manera com a subjectes d'acció política. I des d'aquí, un cop
donades aquestes claus, entrar en un segon moment de la meva exposició, on desplegaré algunes de les figures amb les que Judith Butler treballa i desenvolupa el que seria una mica aquestes comunitats de la interdependència, no? Aquestes possibilitats de pensar-nos d'una altra manera des de les nostres relacions interdependents. I bàsicament desplegaré com tres cares, no? El que seria aquesta, el que ella anomena l'ontologia de la vulnerabilitat, que com que ja ha sortit aquí en alguna sessió anterior només enllaçaré, l'ètica de la cohabitació i la política dels cossos aliats. L'ontologia de la vulnerabilitat com a condició per pensar-nos d'una altra manera com a interdependents, l'ètica de la cohabitació, amb qui vivim i per què vivim, no? I de quines maneres desenvolupem vides en comú els uns amb els altres, i la política dels cossos aliats. I aquí acabarem en alguns exemples concrets de com jo crec que ella planteja, no? L'acció política en termes molt concrets d'aquesta política dels cossos aliats, i ens pot donar peu també a debatre i a pensar de quina manera nosaltres ens hi trobem més o menys implicats, quins límits hi veiem, quins elements ens queden i ens obre per pensar. Anem a la primera part, per tant, d'aquesta reflexió més de tipus estrictament filosòfic. Per què el problema és la metafísica de la substància? No? En la conferència que va fer Judith Butler aquí fa unes setmanes, que potser vau ser-hi, potser l'heu vist després, ella desmuntava allò que en deia la ficció liberal, no? La ficció del bon salvatge, no? La ficció de Robinson Crusoe, aquella ficció que ella analitzava en la seva formulació més moderna, però que és aquella que construeix una mitologia de l'individu com a matèria primera, com a partícula i per tant com a fonament de la vida social. Primer hi hauria l'individu, després vindria el contracte social. Per tant, en termes tant ontològics, és a dir, d'allò que ens fa ser, com en termes ètics i polítics, primer està l'individu, després la societat. I entremig s'ha hagut de fer algun tipus d'invent, sigui un contracte, sigui el que sigui. Clar, aquesta és l'última figura o una de les últimes figures d'una història més llarga que en la conferència en deia la metafísica de la substància i que no va desenvolupar. Què és la metafísica de la substància? Bàsicament la idea de que allò que és l'ésser, no? El ser, es defineix per la seva autosubsistència, és a dir, per ser en ell mateix el seu propi principi i fonament, no dependre d'una altra cosa. Perquè si estem parlant d'elements que depenen d'una altra cosa, ja no són substància primera, ja no són allò que és en un sentit primordial, en un sentit primer. Ja seria un derivat, per dir-ho així, no? Ja seria allò que en la gramàtica diem un complement, no? Perquè la nostra gramàtica és molt de la metafísica de la substància. No? Necessitem un subjecte al qual li prediquem una sèrie de coses, no? I necessitem un punt d'anclatge que s'aguanti per ell mateix per poder-hi adjuntar el que li passa, amb qui es troba, si fa contractes socials o no, i si és així o si és així. No? És a dir, tot passa en la nostra, en el nostre substrat metafísic per tenir un element primer, una causa primera, un fonament, després n'hem anat dient un déu, després n'hem dit un subjecte, i en la cultura ja del liberalisme modern hem dit l'individu. Però és igual, aquí podríem entrar en molts detalls i desenvolupar amb molta precisió aquesta història, però sempre és la idea que, com us dic, es pot analitzar tant filosòficament com gramaticalment, com políticament, com socialment, de que res no és si no li podem atribuir un primer element, i aquest es defineix per ser autoconsistent i, per tant, autosuficient. La nostra millor imatge cultural d'aquesta autosuficiència plena és la idea de Déu, no? És l'ésser que no depèn de res més que d'ell mateix per ser. No? Aleshores, aquesta idea està darrere de tota la nostra cultura,
també de la idea de llibertat i també de la idea d'emancipació. No? Què és emancipar-se? Doncs és aquell estat, no? Ja sigui en la biografia d'un mateix quan es fa gran i ja no depèn dels pares, o en termes socials, polítics i col·lectius, doncs, arribar en aquelles formes de vida en què no dependríem, no? d'alguna cosa anterior. No? Si parlem, pensem, per exemple, en el feminisme més clàssic, doncs l'emancipació de la dona, no? A mi encara, de petita, em deia, no depenguis, no? No depenguis de ningú. No? Què vol dir no depenguis de ningú? No? Vol dir que va depenent de tothom, que és treballar molt, etc. Bueno, això ja ens ho sabem, no? tot el que ha passat. Però el no depenguis de ningú, d'alguna manera, remet a aquesta, no? aquesta estructura fonamental de la metafísica de la substància, com us deia. Us volia llegir unes línies de la metafísica d'Aristòtil, que és potser un dels filòsofs que dona doncs, de manera més clara les coordenades del que serà aquesta estructura fonamental de la nostra cultura. Diu a la metafísica, diu, què és l'ens, l'ente en castellà, no? Diu, equival a la pregunta què és la substància. La substància, per això és la metafísica de la substància, que és aquest ésser primer. Diu, de la substància es parla almenys en quatre sentits principals. En efecte, l'essència, l'universal i el gènere semblen ser substància de cada cosa. I el quart d'ells, en el quart sentit, és el subjecte. I el subjecte és allò respecte al qual es diuen la resta de coses i sense el qual, per la seva part, no se'n pot dir una altra. És a dir, el subjecte és aquell element del qual es diuen la resta de coses i sense el qual no es podria dir res. Per tant, no, clarament aquesta idea de l'element primer que és el que sosté tota la cadena de les atribucions, tota la cadena dels atributs, per exemple, si parlem en uns altres termes, o tota la cadena del que pot passar no, en aquest primer element. Per tant, aquesta, si s'entén així esquematitzat, és l'esquema fonamental de tota la metafísica de la substància i d'una cultura, per tant, com la nostra, que s'ha basat sempre en buscar l'element primer. Si parléssim de física, doncs tindríem el mateix, no? Tota la física fins fa molt poques dècades doncs ha estat la recerca de la, no? de la partícula, no? d'aquell element sempre que a partir del qual es pot tornar a reconstruir les relacions. Un segon moment, perquè tingueu també un altre referent amb llenguatge més modern del segle XVII. El podem trobar, per exemple, que és també referent emblemàtic del que és aquesta, no? aquesta estructura forta de l'autoconsistència, de l'autosuficiència. La trobem, per exemple, en la filosofia de Descartes, de Descartes. Molt concretament, us recomano molt, si no les heu llegides, que llegiu les meditacions metafísiques, però no com a lo millor les vau potser llegir a l'escola, sinó realment com si fossin una novel·la. És un text que, encara que té un llenguatge així que ens pot semblar i quedar molt llunyà, és un text d'un explorador, no? d'algú que va a buscar precisament allò que en ell mateix es pot aguantar per si mateix. No? I va a la, no? a la recerca, és un viatger que va buscant allò que pot anar d'alguna manera recorrent en si mateix sense perdre's, com un explorador, sense ser enganyat, perquè la vida està plena d'enganys i els exploradors ho saben molt bé, fins a trobar el primer principi d'ell mateix. No? I quan el troba, què fa? Torna a reconstruir. Tot allò que no era ben bé jo mateix perquè depenia d'una altra cosa, ara ja sé on referir-ho i ho puc tornar a muntar. És com aquells jocs dels nens petits de l'anatomia i tot allò, pots desmuntar, i quan ja trobes l'element últim, que evidentment serà aquell ésser que pensa, doncs jo soc, no? la substància pensant, pot tornar a reconstruir el món. Diu, us ho llegeixo en castellà, que és la versió que tinc, diu, ¿qué es, pues, lo que he creído ser antes?
sin dificultad, he pensado que era un hombre. ¿Pero qué es un hombre? ¿Diré que es un animal racional? No, ciertamente, ya que tendría que investigar después lo que es un animal y lo que es racional. Y así, de una sola cuestión, caeríamos irrevisiblemente en una infinidad de otras más difíciles y embarazosas. Y no quisiera malgastar el poco tiempo y el ocio que me queda empleándolos en desembrollar semejantes sutilezas. També comença el principi d'economia i de maximització del temps. No ens perdem per on sabem que no arribarem de la manera més efectiva i més ràpida a bon port, anem a buscar allà on... Llavors, va a trobar, no? Diu, me detendré más bien en considerar aquí los pensamientos que surgían antes por sí mismos en mi mente y que estaban inspirados solo en mi naturaleza cuando me aplicaba a la consideración de mi ser. Per tant, autoexamen com a principi d'autosuficiència per trobar-se amb allò que no depèn de res més. I bé, fa tot el llibre, totes les meditacions són aquesta, no, tota aquesta búsqueda, i us llegeixo un altre paràgraf per dir més o menys on va a desembarcar. Diu, i què més? Després d'anar, no, els enganys, tots els embrollos, diu, volveré a azuzar mi imaginación para investigar si no soy algo más. No soy en absoluto, y digo en absoluto, no soy en absoluto este ensamblaje de miembros que llamamos cuerpo humano. Això jo ni en absoluto, sino ni una mica o no, ni en absoluto. Este ensamblaje de miembros que llamamos cuerpo humano. Tampoco soy un aire separado y penetrante extendido por todos esos miembros. Una mica aquesta idea d'alè, de psiche, no? d'esperit, en el sentit més antic de la paraula. Tampoco soy un viento, un aliento, un vapor, ni nada de todo lo que puedo fingir e imaginar, ya que he supuesto que todo eso no era nada, y sin modificar esta suposición, considero que no deja de ser cierto que soy algo. Pero puede ocurrir que todas esas cosas que supongo que no son nada porque me son desconocidas no sean en efecto distintas de mí. No lo sé. Ahora no discuto este tema. Solo puedo juzgar las cosas que me son conocidas. He reconocido que era e investigo lo que soy. Y ahora bien, es muy cierto que esta noción y conocimiento de mí mismo, considerada precisamente así, no depende en absoluto de las cosas cuya existencia todavía no me es conocida y, en consecuencia, con mayor motivo de las que son fingidas e inventadas por la imaginación. I salto un altre tros, diu, què és, pues, lo que soy? Si no depenc de res ni tan sols del que imagino i del que trobo en el que suposadament soc jo, què és, pues, lo que soy? Una cosa que piensa. ¿Y qué es una cosa que piensa? Es una cosa que duda, que concibe, que afirma, que niega, que quiere, que no quiere, que imagina también, pero no las seves imaginacions, sino el fet d'imaginar, la possibilitat d'imaginar, y que siente. Tot el seu desplegament, que no és només el pensament racional, no, de tipus merament intel·lectual, en tot aquest desplegament, però no les seves manifestacions, sinó només allò, el principi últim, aquesta substància que dirà el mateix Descartes, pensant. I trobem aquí el principi últim i a partir d'aquí, què fa que sigui l'últim? Que és l'element que no depèn de cap altre. I aquí tornem a trobar, doncs, una definició de la substància basada en què? En la no dependència. No? Allò que no depèn d'una altra cosa és allò que és. I això ha elaborat ara en termes de subjectivitat individual. I finalment us volia donar un tercer referent per donar una altra clau. Hem vist metafísica de la substància en el sentit aristotèlic, subjectivitat moderna en el sentit cartesià, la substància pensant. I us volia donar un tercer element que també és molt fonamental a l'hora d'entendre'ns o d'aspirar sempre a l'autosuficiència, que és la idea que dona John Locke, el filòsof Locke, també en aquests a finals del 17, principis del 18, de la idea d'individu.
L'individu, ja no només com a subjecte pensant, sinó com a part, no? Com a element actiu de la vida social i de la vida política, diu Locke en el segon tractat del govern civil, que es defineix per una única i necessària condició, que és el fet, que és la seva condició de propietari. Direm, home, i el que no té propietats no és un individu. Doncs, com bé sabem, així era en les societats esclavistes, no? I patriarcals, si en feia ben poc. Però Locke afegeix un correctiu, no està parlant només d'individus en el sentit de propietaris de béns materials, sinó que Locke dirà individus tot aquell que és propietari dels seus béns, de la seva llibertat i de la seva vida. Per tant, la no dependència, elaborada ara en termes de propietat, i de propietat en el sentit més fonamental, ser amo d'un mateix. I després, ell, qui no ho inclou en aquests termes, podríem dir i d'una mateixa. Però, clar, ser propietari d'un mateix o d'una mateixa, és a dir, dels propis béns, de la pròpia llibertat i de la pròpia vida, de nou és una definició que el que fa és situar el que un és, en termes d'individu, en el sentit d'una no dependència. És a dir, només som, cadascú de nosaltres només arribarà a ser en la mesura que ens convertim tots en propietaris de nosaltres mateixos, és a dir, en individus no dependents els uns dels altres. I a partir d'aquí construirem les nostres relacions d'intercanvi, els nostres contractes polítics, els nostres vincles del tipus que siguin. Però l'element fonamental és la no dependència, en aquest cas ja en una societat que comença a ser mercantil, ja ho era, però precapitalista, en termes de propietat d'un mateix. No? El propietari és qui no depèn d'un altre, sinó que estableix les relacions que vol i té capacitat de contractar o no contractar amb els altres. Us llegeixo també un paràgraf, diu, en el segon tractat del govern civil, capítol 5è, que també us recomano molt que llegiu, perquè s'entenen moltes coses encara ara de la nostra societat d'individus propietaris, ara diríem d'individus propietaris del seu deute, però estem en el mateix, cadascú el seu deute, cadascú la seva hipoteca, cadascú, no?, la seva precarietat, això sí, amos de nosaltres mateixos. Diu, de todo lo anterior resulta evidente que a pesar de habérsenos dado en común, i això ho recorda molt, John Locke, estem encara a l'època dels encerclaments de terres, dels béns comunals, etc., en l'Anglaterra aquesta del segle XVI-XVII, però ell diu, es evidente que a pesar de habérsenos dado en común todas las cosas de la naturaleza, el hombre, como dueño de sí mismo y propietario de su persona, de sus actos o del trabajo de la misma, llevaba dentro de sí la gran base de la propiedad. En efecto, su trabajo, que entraba como parte principal en todo aquello que se servía para su sustento y comodidad, especialmente cuando la invención y las artes lo facilitaron, le correspondía perfectamente en propiedad y no pertenecía en común a los demás. Per tant, la condició de treballadors fa que sortim de treballadors, no en el sentit després de Marx, etcètera, no de proletaris, sinó del fet que cadascú treballa, elabora les condicions del seu sustent, més que mantenir-nos en allò que la naturalesa ens ha donat en comú, més que mantenir-nos vinculats, el que diu Locke és que ens converteix a cadascú de nosaltres en propietaris dels seus béns, que per tant hi ha béns com a sinònim de productes, i per tant dels seus actes, de la seva vida, i ho diu en un altre paràgraf que no és aquest, i de la seva llibertat. Bé, volia recollir, diguéssim, per ampliar el ventall de referents i per situar-nos en alguns dels moments clau, podrien ser molts altres, però crec que aquests tres són significatius, la substància en sentit metafísic, el subjecte, no?, en sentit
no? de la consciència pensant i l'individu com a individu propietari, com a tres figures d'aquesta metafísica de la substància que es caracteritza per definir l'ésser, per tant, per articular l'ontologia, és a dir, la reflexió a propòsit d'allò que és, en la idea d'autosuficiència. Per tant, contra tota interdependència. Les relacions són segones, són posteriors, són derivades respecte al fet primordial que és el de ser per un mateix. Aleshores, clar, tots els imaginaris, fins i tot revolucionaris en molts moments, no? El pensament emancipador, no? Aquesta crida, per exemple, de cert pensament il·lustrat a ser un mateix, no? A ser una mateixa, a viure per un mateix, això que, no? Que ens deien de petites, no depenguis de ningú, no? Com a condició per la llibertat, és a dir, la llibertat o l'emancipació entesa com aquella, diguéssim, com aquella pràctica, ja sigui personal o col·lectiva, de desfer els vincles, de trencar amb allò que ens lliga als altres, ha estat tot una manera també d'articular molt del pensament emancipatori de la modernitat i arribar a pensar, doncs, els subjectes emancipats, no, les persones lliures, com aquelles que es podrien relacionar les unes amb les altres perquè no depenen les unes de les altres. Judith Butler, junt amb moltes altres persones que han pensat, ja sigui des del pensament més teòric, ja sigui des dels moviments socials, ja sigui des de les arts, ja sigui des de molts àmbits, sobretot en l'últim segle, gira aquesta, no, aquesta metafísica de la substància i, per tant, gira, capgira aquest propòsit de l'emancipació entesa des de l'aspiració a l'autosuficiència, a no dependre de res ni de ningú. I el que ens pregunta és, i si som radicalment dependents, no podem ser precisament més lliures, més dignes, viure millor, fent-nos càrrec junts d'aquesta interdependència? És a dir, per què hem d'empenyar-nos a seguir vivint contra els vincles, no? Assolir aquest ideal d'autosuficiència, i si no fos que precisament allò que ens vincula més els uns als altres és allò que ens pot fer més lliures, i ho dic en tots els sentits de la paraula, no? Els uns amb els altres. Podem ser dependents i lliures alhora? Podem ser nosaltres mateixes assumint que alhora, i no és contradictori, les nostres vides depenen de les dels altres? És la dependència antagònica, no? un concepte contrari, una condició antitètica a la de l'existència? O precisament l'existència és el conjunt de les nostres interdependències i el que està en joc és la manera com ens en fem càrrec, la manera com les evitem, no la manera com les evitem amb B, sinó i B baixa, sinó la manera com les evitem amb H i A. No? Tota la nostra cultura ha estat una cultura d'anar en contra d'evitar amb B i B baixa la nostra condició interdependent. Filosofies com la de Judith Butler, i crec que moltes filosofies que, no, a partir de la meitat del segle XX, més o menys en endavant, han sobretot començat a pensar i a repensar-nos des del cos, no? El que serien les filosofies del cos en molts dels seus desplegaments, que aquí ara no podem entrar a desenvolupar, el que han fet és retornar-nos, diguéssim, fer-nos caure a la piscina, és a dir, en lloc de només pensar que cal sortir corrents de la piscina, fer-nos caure a la piscina, fer-nos, d'alguna manera, consubstancials, i aquí tornem a la qüestió de la substància, consubstancials als nostres vincles, i des dels nostres vincles repensar, redefinir les categories, els conceptes forts de la nostra tradició cultural i filosòfica. Ésser, substància, subjecte, llibertat, emancipació, etc. Què és tot això si ens pensem, si com diu Merleau-Ponty, que és un altre filòsof que també fa aquest capgirament, si despertem en els vincles en lloc de viure combatent els vincles que ens fan ser el que som. És aquí on Judith Butler situa la qüestió de la interdependència,
I per tant, no és només un fet. I això és molt important, i aquí entro, ja vaig entrant una mica en la segona part de la meva reflexió. Que som éssers interdependents no és només un fet biològic, per exemple, perquè això és obvi, això també ho sabia Locke, Descartes i Aristòtil, és a dir, ningú ha pensat que cada un de nosaltres és una mena de, no, de bola de billar o d'àngel que, diguéssim, creat per si mateix, som biològicament interdependents, però això és un fet. Parlar d'existències interdependents, com deia, no és només un fet biològic, no és només un fet planetari, no és només un fet social, no és només un fet cultural, perquè tots aquests ja estaven acceptats d'alguna manera. Ningú s'ha inventat la llengua que parla, ningú ha dissenyat l'espècie humana per, i ha decidit tenir dos braços i dues cames, ningú ha decidit néixer, cap dels que estem aquí ens ha preguntat ningú si volíem néixer, quan, com, ni de quins pares, ni en quin moment. Per tant, tot això són interdependències de fet. Però com elaborem les interdependències en el seu valor? Per tant, com allò que ha de ser o desitgem que sigui, no? I perquè desitgem que sigui, li donem sentit, valor i forma col·lectivament. Aquí és on entrem en la dimensió ontològica, ètica i política de la nostra condició interdependent, que és el que voldria desplegar a continuació de manera molt breu. Qui som nosaltres? Aquesta és una pregunta que Judith Butler repeteix moltes vegades. De fet, la conferència de l'altre dia començava amb aquesta pregunta i és una pregunta que ens fem molts i moltes des de, no? Des d'aquest temps en què d'alguna manera no acceptem els nosaltres construïts ja per l'Estat, no? per les identitats ja fetes, siguin de gènere, siguin polítiques, siguin socials, siguin del tipus que siguin, sinó que agafem aquesta pregunta precisament com el lloc on poder redefinir el sentit dels nostres vincles. No? Per tant, si ens podem preguntar qui som nosaltres i cada cop en cada situació hi ha col·lectius humans en relació també amb elements no humans que es poden preguntar qui som nosaltres, és perquè aquests vincles no són només un fet, sinó que són un valor. I si és un valor, es pot redefinir, es pot combatre, i es pot resistir, i es pot canviar, i es pot trencar fins i tot, perquè no tot vincle és bo, com hem vist a la piscina, i com és evident si parlem de... no, dels abusos que precisament aquests vincles i aquestes dependències permeten. En tot aquest terreny, qui som nosaltres ens posa d'entrada a un nivell ontològic, no, de redefinició del nostre ésser pensat des dels seus vincles. I el que dirà Butler, jo crec, en molts dels seus textos, i ho resumeixo en una expressió que no sé si diu així, però per mi resumeix aquest primer nivell ontològic, jo diria que el que ella respondria és que nosaltres som la trama que dibuixen les nostres vides vulnerables. Aquí ja anem més enllà del fet biològic, del fet social, del fet cultural. La trama de les nostres vides vulnerables. La trama de les nostres vides vulnerables vol dir que som interdependents els uns amb els altres. En primer lloc, perquè estem exposats al dany que ens podem fer els uns als altres. No hi ha relació humana que no impliqui la possibilitat de fer mal i de fer-nos mals. Fins i tot la més ben intencionada sempre implica aquest nivell d'exposició. Per tant, no hi ha una negociació prèvia. No estem fora de la piscina. Ja estem sempre dins de relacions que ens exposen a la possibilitat de fer-nos mal. Però la possibilitat de fer-nos mal no és fer-nos mal o el fet de que sempre ens fem mal. Això ja és una acceptació, diguéssim, fatalista. Per exemple, tipus Hobbes, no? Hobbes dirà, no, la condició humana és aquella guerra de tots contra tots, no? L'home és un llop per l'home. No, estem exposats sempre, fins i tot, no? Amb la millor persona que ens acompanya a les nostres vides o en el millor dels temps que ens puguem imaginar aquesta possibilitat. Però no només això, la trama de les nostres vides vulnerables també és aquest sentit inacabat de les nostres existències. Som vulnerables no només perquè ens podem fer mal, sinó perquè estem inacabats com a éssers. Mai som el que som del tot, mai som
qui som del tot, mai som el que sabem o el que representem del tot. I això també és vulnerabilitat. És a dir, jo reclamaria un sentit no només dolorós de la vulnerabilitat, sinó també un sentit d'aquest inacabament que ens fa vulnerables en el sentit que ens fa transformables, no? Que ens afectem i som afectats per moltes de les relacions que ens atreveixen i que fan que en molts moments de les nostres existències personals i col·lectives esdevinguem altres, no? Ens transformem per efecte no només d'allò que decidim, volem, projectem, no? I assolim, sinó per molts dels elements, com aquesta onada de la piscina, que ens atreveixen i que fan que, no, ens trobem en altres condicions. Per tant, la trama que dibuixen les nostres vides vulnerables és aquesta, no, aquesta condició ontològica, que no només és un fet social, biològic, cultural i polític, sinó que és també una condició ontològica, com dèiem. Això planteja per Butler dues preguntes, i moltes d'altres, que són les altres dos elements que volia plantejar. Un és, i aleshores, quina comunitat ètica es desprèn d'aquesta ontologia de la, no, de la vida vulnerable, d'aquesta ontologia de les interdependències com a trama, no, d'existències que ens afectem, a través de les quals afectem i som afectats els uns pels altres. Què és la responsabilitat ètica si el punt de partida no és el del subjecte davant del món o davant de l'altre en una relació d'exterioritat, sinó hi ha un subjecte o uns subjectes entramats en les relacions que els constitueixen. On comença i on acaba la meva responsabilitat envers l'altre? On comença i on acaba, no, la meva capacitat de valorar, decidir i actuar bé o malament respecte a l'altre? Si la trama sempre continua, si sempre hi ha un altre que potser no veig, quina és aquesta ètica d'un subjecte que no ho veu tot i que per tant no pot decidir només per ell mateix? Si hem anul·lat el lloc de l'autosuficiència com a, no, com a lloc segur on dir jo, els meus principis i els meus valors són aquests, qui és aquest subjecte ètic? I qui són aquells a qui s'adreça i que tenen, per tant, també el dret i la situació de correspondre a la seva condició ètica? Això és el que en diu Judith Butler, ètica de la cohabitació, de la qual volia simplement llegir-vos un moment. Ja veieu que començo a no veure-m'hi, i és un desastre això. Posar-me unes ulleretes. Diu, és en el llibre, un dels darrers, Cuerpos aliados y lucha política. Hi ha un assaig, perquè sempre els últims llibres de la Butler són normalment conjunts d'assajos llargs, Vida precària i la ètica de la cohabitación. Diu, de momento, solo quiero sugerir, sin ir mucho más allá, que si solamente estoy ligada a quienes se encuentran cerca de mí, a aquellos a los que ya conozco, entonces mi ética es necesariamente parroquial, comunitaria y excluyente. Si solo estoy vinculada a los que son humanos en abstracto, entonces no haré ningún esfuerzo por establecer lazos culturales entre mi situación y la de las otras personas. Y si únicamente mantengo lazos con los que sufren en la distancia y jamás con los que están cerca de mí, entonces oblitero mi situación para intentar asegurarme la distancia que me permite albergar un sentimiento ético y percibirme a mí misma como un ser ético. Pero sucede que las relaciones éticas están mediadas. Y utilizo expresamente este término para hacer una lectura hegeliana, ya sabeu que Hegel es una presencia constante en el pensamiento de Butler, del fenómeno de nuestra época digital. Pues bien, esto quiere decir que las cuestiones relativas a la localización se confunden, de tal modo que lo que está sucediendo allí también sucede, en cierta manera, aquí. Y si lo que está ocurriendo allí depende del evento que se está grabando en muchas otras partes, entonces parece que la exigencia ética
del acontecimiento siempre tiene lugar en un aquí y en un allí, que son, en algunos aspectos, reversibles. Qui és qui, no? En una ètica de la cohabitació, on els llindars i les escales de la interpel·lació, d'allò que ens afecta junts, es confonen perquè vivim, no només vivim vides, diguéssim, multiplicades i interconnectades, aquí feia referència també a la qüestió digital, etc, però no és l'especificitat d'això, sinó el fet de que ja no decidim respecte quin interlocutor tenen validesa les nostres decisions ètiques. Si ens fiquem, si som part de la piscina, si som el conjunt de vincles que ens fan ser el que som i estem exposades fins i tot a aquells vincles que no hem decidit ni hem triat tenir, perquè si no ja no serien vincles, serien negociacions d'entrada i de sortida de la piscina, aleshores no hi ha un interlocutor únic ni clar de la nostra condició ètica. Ètica de la cohabitació, i el mateix passarà amb les reflexions polítiques de Judith Butler, passen per assumir la premissa, que crec que és molt important, i més en els nostres temps, on cada cop aquestes coses estan més en qüestió, que convivim i només podem partir d'aquí, convivim amb tots aquells i amb totes aquelles que no hem triat com a part, com a elements de la nostra convivència. Que la convivència no es tria si l'entenem en termes ètics i polítics radicals. Que no hi ha comunitats d'elecció més que aquelles que per relacions de proximitat i de distància fan la nostra vida d'alguna manera més pròxima. Però que la convivència, allò que ens fa éssers ètics i polítics, és precisament haver-nos de fer càrrec d'aquells i d'aquelles amb qui no hem triat viure. Les comunitats d'elecció, i això ho sap molt bé algú que a més també està reflexionant molt des de la seva condició, no?, de persona jueva, de persona amb un passat també de famílies que van i venen, d'expulsions de comunitats que en algun moment han decidit qui és part i qui no és part de la comunitat, ja sigui cap a dins, ja sigui cap a fora, ens posen aquesta condició fonamental, no? Ètica de la cohabitació és que no, és a dir, que formem part d'una trama ètica i per tant d'un sentit del valor, de la dignitat, d'allò que ens fa, d'allò que compartim com a sentit d'una vida bona, que és d'allò que va l'ètica, no només cap a aquells que podem triar com els nostres, sinó fins i tot amb aquells que no reconeixem i que fins i tot podríem dir i que no sabem ni qui són ni que hi són. La cohabitació és també tenir en compte aquells que no sabem ni qui són ni tan sols que hi són. El subjecte ètic a partir d'aquí canvia radicalment els seus contorns, no?, i les seves geografies i el sentit, per tant, també de la decisió, de la virtut, no?, i de totes aquelles qüestions que tenen a veure amb l'ètica. I són qüestions que ella desenvolupa llargament, també amb discussions amb Levinas, amb discussions amb molts dels principals pensadors de l'ètica contemporània, molts d'ells encara molt deudors d'aquesta escena ficcional, d'aquesta escena molt teatral del jo i l'altre, no? L'ego i l'alter ego, com aquella mena de teatret en el qual escenifiquem l'ètica, quan l'ètica ja està passant sempre en el, no?, en el backstage o en la sala o fora del teatre, en relació també amb aquells que no en participen. Des d'aquesta idea, i ja passo a la tercera cara d'aquestes figures de la interdependència ontològica, ètica i política, la mateixa premissa val per Judith Butler per pensar-nos com a éssers polítics. Ser éssers polítics no és construir societats ideals amb aquells éssers que podríem considerar meritoris de conviure amb nosaltres, sinó que és partir de que ja estem dins de la piscina i que vivim, convivim, perquè no només vivim en el sentit material, en el fet de viure, sinó que convivim, és a dir, que compartim el fet de viure i que compartim, per tant,
l'existència amb aquells que no hem triat, amb aquells que no sabem qui som, amb aquells que ens fan mal i amb aquells potser que ens resulten fins i tot invisibles pels nostres marcs de representació del món. Què pot ser l'acció política entesa des d'aquesta, no? Des d'aquest lloc? I de nou, qui és el subjecte, ja sigui en singular o en plural, d'una acció política que no decideix els seus contorns, que no controla els seus mapes, que no pot definir el dins i el fora de les seves institucions, aquí comença el meu estat, aquí acaba el del veí, no? Aquí comença el nostre nosaltres, aquí comença l'ells dels del costat, aquí comencem doncs, els que decidim junts i aquí acaben els que no ens concerneixen. Tot això que és el mapa de la, també de la política moderna basada en la noció d'individu com a partícula, diguéssim, de la vida social i en l'Estat com a articulació, com a institució que representa, legitima i decideix per aquest conjunt d'individus, Butler trenca radicalment també amb aquestes coordenades que depenen també d'aquesta metafísica de la substància i d'aquesta idea d'autosuficiència, ja sigui de l'individu, ja sigui de l'Estat, i ens posa en un altre terreny on descobrir-nos part, com dèiem, de decisions que no prenem sols, però que no sabem ben bé ni mai del tot amb qui les estem prenent. Per tant, com a exploradors, no? com a part experimentadora i alhora receptora de món que no és només nostre, que no podem tampoc tancar entre nosaltres i que ens exposa, de nou, aquesta idea de l'exposició, tant al dany com a les transformacions que ens venen d'altres. És molt important en aquest àmbit la qüestió de la violència. Butler parla molt i cada cop més, sobretot a partir d'un moment donat, jo diria bàsicament a partir de, no, de 2001, no, quan amb l'atemptat de les Torres Bessones de Nova York, que té lloc doncs al seu entorn més proper, incorpora de manera explícita, perquè les violències ja hi eren sempre, no? En tots els seus temps, les violències, les identitats de gènere, les violències categorials, les violències lingüístiques, les violències conceptuals, i a partir d'un moment apareixen també les violències explícitament bèl·liques, la violència d'estat i la violència com a, no? Com una de les maneres com ens trobem en aquesta trama de les vides vulnerables de manera més habitual. Quin pot ser l'espai, quines poden ser els sentits d'una acció política en aquesta trama de les vides vulnerables quan no n'hi ha prou en tancar-nos amb un nosaltres, ja sigui instituït, ja sigui autorreproduït, i quan, a més, ens trobem exposats i exposades a un món altament violent, com és el nostre en aquest segle XXI, no? Que va començar o que va reprendre en el 2001 les violències històriques i les va globalitzar i les va planetaritzar. Jo situaria, i amb això acabo i ens pot servir per aterrar en qüestions concretes, jo situaria, així simplificant moltes de les situacions i exemples que va presentant i amb els quals va dialogant Judith Butler en els seus llibres, tres tipus d'acció política o tres dimensions de l'acció política que estan presents o que, en els que ella troba els llocs i les pràctiques amb les quals poder ser subjectes polítics i alhora éssers interdependents, no? Sense trencar, diguéssim, amb les nostres condicions d'interdependència. El primer, i recorre, és el que recorre tota la seva obra de manera més clara, és el que segur que ja heu tractat i ja coneixeu, que és aquesta idea de la performativitat del llenguatge. La performativitat del llenguatge és el fet que amb el llenguatge actuem, no? Fem accions que no només diuen, que no només representen i que no només comuniquen, sinó que transformen allò que som. No? Això és, evidentment, tota la seva part, tota la seva obra i tota la seva implicació d'inici i encara actualment.
sobre qüestions de gènere, doncs és clarament l'àmbit on ella ha desenvolupat de manera més clara aquesta qüestió. Però us volia posar un exemple que surt en un assaig més recent, quan ella aborda el fet que va tenir lloc als Estats Units fa uns anys, que és que els hispans, els llatins que viuen als Estats Units van fer una sèrie d'accions on cantaven l'himne dels Estats Units en castellà. I ja que estem també aquí ara en època de, no, d'himnes, territoris, llengües i totes aquestes coses, això va tenir lloc als Estats Units i em sembla que era el moment de George Bush, va prohibir-los cantar l'himne dels Estats Units en castellà. O sigui, l'himne dels Estats Units, tot i que el castellà és la llengua, no, la segona llengua més parlada i aviat serà la primera, doncs l'himne no, es canta en anglès, i es canta en anglès, encara que sigui l'himne dels Estats Units, i encara que... Perquè què passa? I aquí ho analitza en un text Judith Butler d'una manera molt, molt interessant, no? Diu, clar, què passa si nosaltres, el poble, es diu en una altra llengua, i en una llengua que és la dels subalterns, que és la dels subordinats, que és la dels migrats, que és la dels sense papers. Què passa, no, quan aquesta llengua, que per qüestió de número pot ser molt majoritària, això no importa. No? Com dèiem abans, les quantitats no importen, el que importen són les relacions i com afecten els contorns d'allò que som i que estem disposats a fer. Es pot ser We the People en castellà? Aquesta és una pregunta, no, que llença Butler en aquest exemple, que el poso perquè és menys habitual que molts dels que ja coneixeu en relació al queer i moltes de les, no, de les, també dels desplaçaments que amb el llenguatge podem fer sobre les identitats de gènere. Què passa amb les identitats de poble, amb les identitats nacionals, amb les identitats lingüístiques, quan, en lloc d'afirmar-se com un altre, fora de la piscina, no, canvien i s'apropien d'un himne, no, i el fan seu, no, l'hibriden i el bastardegen, diguéssim, no, amb una llengua subalterna en el cas dels Estats Units. Diu Butler, ja estan prenent allò que no és seu, des del punt de vista de l'Estat, és clar, no? Ja estan prenent allò que no és seu. No vol dir que a partir d'aquí tinguin papers, igualtat, justícia. És evident que no està fet ja, però han trencat la categoria, no? Han trencat el límit que feia, no? El límit d'un nosaltres que es construïa per subordinació o per exclusió, no? Quan comencem, és un exemple, no, d'aquesta acció política que ella rastreja en molts àmbits, no? També com s'escriu des de les presons, amb com parlem de nosaltres d'aquelles maneres que no estan contemplades, representades ni tolerades pels nosaltres hegemònics i les seves representacions institucionals i finalment estatals, que és la que recullen la legitimitat del que podem ser i del que no podem ser junts. Quines formes de pertinença no estatal podem actuar, no, a través dels nostres cossos i de les nostres paraules en l'esfera pública i més enllà dels territoris d'allò legítim. No? És una primera capa o una primera tipologia d'acció política que sempre està present i possible, no, en els treballs de Judith Butler. La segona és l'assemblea, i l'assemblea, no sé si utilitza molt la paraula en aquest sentit, posar els cossos junts, els cossos aliats, no només, diguéssim, junts contra, i no només junts en la transgressió dels límits, sinó junts també en aquest entre nosaltres, que obre un espai per dir-nos, no, allò que, ja no només allò que som, sinó allò que podem ser, allò que estem esdevenint, allò que estem fent de nosaltres amb els altres. Però de nou, i no caiguem en la mitologia de l'assemblea, diguéssim, aquest mite que tenim de l'àgora grega, no? On tots estem junts, ens veiem les cares i, no? I ens reunim en comú, que després l'hem reproduïda sota moltes formes. I què passa, no, a l'esquena dels que estan asseguts a l'assemblea? Què passa quan tornem a casa i no estem en assemblea? Què passa amb aquells que parlen llengües que no els permeten estar a l'assemblea? Què passa amb aquelles que estan cuidant criatures, vells o malalts i no estan a l'assemblea? Què passa amb aquells que no tenen papers i tenen por d'estar a l'assemblea? És a dir, què voldria dir una assemblea que assumeixi que no tots hi som, que no tots hi podem ser
i que, per tant, ha de poder tenir en compte que les vides es continuen, fins i tot les nostres mateixes, quan no hi som. És a dir, en la trama de les vides vulnerables, en la trama de les vides exposades, també són assemblea, aquells que no estan a l'assemblea i que continuen i són part del continu de la vida, no? De la vida col·lectiva. On comença i on acaba una assemblea? Seria la pregunta que jo faria a partir d'algunes reflexions de Judith Butler. Com pensar l'assemblea des del punt de vista dels que no hi són? Jo crec que és una qüestió important a pensar avui, en els nostres temps, a l'hora de desenvolupar, no? Totes aquestes formes de travessar les figures, les categories i les institucions de la representació, no només en el llenguatge, sinó també en les maneres d'estar junts i de trobar-nos per fer no? subjectivitat política d'una altra manera. I el tercer element que, sobretot en els últims temps més recents, ha anat sorgint molt en les reflexions de Judith Butler i va ser una mica l'eix central de la seva conferència l'altre dia, és el de la qüestió de la resistència no violenta, no només com un moment de l'acció de confrontació amb, doncs, amb les forces de l'ordre, siguin les que siguin, no només com una manera, com una metodologia, no? com un principi d'acció, sinó com una condició, diu ella, que precisament el que tindria en cura, el que tindria en compte, és aquesta capacitat última, aquesta condició última, això que ens fa realment ser el que som, que és la possibilitat de fer-nos càrrec dels nostres vincles sense caure a la temptació més fàcil, que és la de fer-los servir per fer-nos mal. Si ser éssers vulnerables és poder-nos fer mal, però també és poder transformar junts i elaborar junts la vida inacabada que som, allò que està sempre en transformació, la violència sempre és la relació més fàcil, la relació primera, la relació que està més a la mà d'allò que ens podem fer els uns als altres. Per tant, la violència no sempre està en mans d'ells. Si entenem que està també a les nostres mans, si també entenem que la violència són també les nostres mans, a no ser que en fem una altra cosa, entendrem que l'acció no violenta no és només una determinada tipologia o manera d'estar a les manifestacions, sinó que és una manera de fer món junts i juntes, no? D'estar en aquest entre nosaltres d'una manera que mai no estem a resguard els uns dels altres. No hi ha salvació, no hi ha zones, diguéssim, a resguard plenament de les violències del món. Sempre hi som, no? Sempre estem a punt de que vingui l'onada de fora i de dins. Per tant, l'acció no violenta entesa d'aquesta manera radical vol dir precisament això, no ser més suaus i fer-nos més abraçades i més petons, que també vol dir, o deixar-nos pagar més per la policia o ser molt pacifistes en el sentit clàssic de la paraula, vol dir saber que podem ser molt violents. Saber que podem ser molt violents i que en el moment que més podem ser-ho, podem triar no ser-ho. I jo crec que aquest és un tercer moment o una tercera dimensió de l'acció política des de la nostra condició de vides interdependents amb la que Judith Butler està treballant més últimament i no és casualitat doncs, que en la conferència de fa unes setmanes posés aquesta qüestió per davant. Per tant, des de tots aquests plans podríem dir, caram, no? Des d'aquesta piscina tan fastigosa, sembla que és gairebé una representació del que està esdevenint el món en moltes de les seves dimensions, materials i immaterials, ambientals i culturals, polítiques i socials. Sembla que queda poc espai, no? Per l'acció política, que gairebé l'únic que ens queda per pensar és com fugir corrents de la piscina i que no ens enganxi l'onada. Molt del que està passant en el nostre món actualment té a veure amb això. Protegir-se dels altres, escapar de la catàstrofe, defensar privilegis, deixar que s'ofegui la resta, etc, etc, etc. I podríem parlar ara de molts fenòmens de la nostra actualitat política, xenofòbies, etc, que no ens queden tan lluny, sinó que els tenim molt a prop. I en aquesta Europa fronterera i en aquesta Europa d'estats
també doncs, fortificats, de nacionalismes reavivats, etc, etc. No són qüestions que tinguin a veure només amb un parc aquàtic, no? Tenen a veure amb aquest parc temàtic, però molt violent, en el que s'està convertint Europa. Per tant, no hi ha espai per, o sigui, no hi ha com salvar-nos els uns dels altres, però sí que hi ha molt d'espai per l'acció política dels uns amb els altres si despleguem aquestes figures de l'acció política que hem vist aquí, no? Per formativitat lingüística, és a dir, aquesta capacitat de, no, d'intervenir sobre els llenguatges que ens fan ser el que som, assemblea des del punt de vista des, també i inseparablement d'aquells que no hi són, i acció no violenta quan la violència està més i més fàcilment a les nostres mans. Podem pensar-nos des d'aquí i m'agradaria molt que tinguéssim doncs, un moment per intercanviar imaginaris i per pensar com ens podríem situar en aquestes coordenades on l'acció política i la interdependència no són contràries, sinó tot el contrari. No sé si sí, allà hi ha el micro, si hi ha alguna pregunta que vulgueu fer, comentari, observació, conversa. Hola, Marina, gràcies. Bueno, sí. Bueno, merci, m'ha semblat superinteressant i em sembla molt interessant com repensar com volem viure des d'aquesta trama d'interdependències i em sembla també una aposta molt honesta, però no sé si em sembla o em semblaria també honest, i no sé si Butler ho tracta perquè no he llegit molts dels seus textos encara, reconèixer que hi ha diferents nivells de vulnerabilitat, encara que tots siguem vulnerables, i quin paper jugaria aquest reconeixement en l'ètica de la cohabitació, per exemple. Sí, és un element important aquest. Jo diria, ara responc jo, però diguéssim fent de mèdium de la Butler, jo diria que la condició per poder reconèixer les diferències d'exposició i per tant de, no, de els diferents nivells de vulnerabilitat, la condició abans és haver-nos reconegut tots com a vulnerables, cosa que no és així habitualment. Entenem, no, que uns estem més... el perill és que uns es creguin que ells no ho són de vulnerables. A partir d'aquí, la capacitat, diguéssim, de violència i d'execució de la violència d'aquests que es creuen amos de l'autosuficiència o de la seva autosuficiència, sigui del tipus que sigui, econòmica, material, corporal, etc, etc, passa per condemnar l'altre a la vulnerabilitat, no per compartir, ni tan sols per revertir, ni tan sols per desplaçar aquests llindars. Es fa servir molt l'expressió, per exemple, no, amb temes d'acció social o de, no sé, en els diaris surt, hi ha un tipus d'agents polítics, socials, això que parlen de, com ho diuen, les poblacions vulnerables, no? O les classes vulnerables. I normalment ho sents dir a polítics amb trajo o empresaris que subvencionen coses o a... I dius, bueno, i tu no ho ets? Aleshores, quan tu diguis que ho ets, veurem que l'altre, és a dir, que tu has pres, no? I t'has apropiat d'allò que fa que l'altre sigui només vulnerable i que tu puguis arribar a pensar que no ho ets. Aleshores, jo abordaria les diferències que tu planteges, que són imprescindibles des d'aquí. I des d'aquesta condició podem percebre'ns i, per tant, també els cossos aliats poden tenir un altre lloc des d'on relacionar-se, que ja no és el d'un nosaltres ells, sinó que és un nosaltres diferenciat. Hola, moltes gràcies per la xerrada. A veure, no sé massa com formular la pregunta, vale? Però el tema de... vinc de bastant de temps en temes de no violència. L'altre dia estava a una xerrada de les FARC i comentaven que amb els acords de pau les FARC havia complert el 100% i l'Estat el 17%. Aleshores, com sostenir la no violència
en un entorn tan, tan violent, no? I com, si estem segurs que la no violència no reforça els estats? Sí. Jo crec que és una pregunta que només puc compartir com a problema, diguéssim. Jo diria, per una banda, anant al que la Butler planteja, i crec que està ben distingit, la no violència, ella diu, no és un principi, sinó que és una possibilitat extrema de trencar, no, un lloc ja construït per, no, per la guerra o per totes les figures que té, no, la violència política, etc. Per tant, que no sigui un principi sinó una possibilitat també pot voler dir que no sempre sigui la millor. Aleshores, clar, aquests dies, clar, està tot el tema de Colòmbia, aquests dies hi ha hagut per aquí gent de, no, dels Black Panthers, la Brown, però també l'Ismael Reed, etc. Llavors, o el dia que vam estar aquí amb la gent de Rojava, que estan actualment, clar, en armes. I es planteja molt novament la qüestió de l'autodefensa, no? Més que la qüestió de la lluita armada com a ofensiva per conquerir el poder o per conquerir el que sigui, l'autodefensa davant de la desproporció de les violències, no? Jo no sé on ens portarà aquest tram d'història on estem. Sí que diria, i això és un element que pensava aquests dies repassant els textos de la Butler, que precisament perquè analitza moltes situacions concretes, fa poca anàlisi de conjuntura, deshistoritza molt les situacions, fa poc l'exercici d'inscriure aquestes situacions en un espai i un temps, diguéssim, històric, no? Quin és el, no? Això, en el nostre present del món, això quina... I doncs, clar, hi ha qüestions que analitzades en la situació concreta, doncs, bueno, donen un marge d'acció. Si les pensem tendencialment, no? En el cap on anem, potser ens obliguen a pensar també d'altres maneres. El que jo diria és que aquell vell terme de la correlació de forces en aquests moments, en termes de violència, sempre serà desfavorable a aquell que no tingui el poder de l'Estat, que ja no és només el de l'Estat, perquè l'Estat avui són empreses multinacionals, amb paramilitars, és a dir, no és només l'Estat com a Estat-nació, és l'Estat i les seves forces transnacionals. Aleshores, no sé fins a quin punt, no? És només doncs una manera més... O sigui, la no violència pot ser una trampa i la violència pot ser una gran trampa també en la correlació de forces de l'estat present del món i dels diferents monopolis de la força que tenen avui, doncs, els poders actuals. Però s'haurà d'anar veient. No crec que, o sigui, realment, si no en fem un principi sinó una possibilitat, en la realitat concreta s'hauran de veure en concret moltes coses que jo crec que en aquests moments fins i tot costen d'imaginar. Hola, hola. Ara. Hola. Bueno, espero que no soni molt estrambòtica la pregunta, però fins a quin punt el que ens està proposant Butler no és una nova religió en el sentit de relligar a partir d'aquest principi una mica paradoxal, que no és la consciència de un ésser absolut, autodeterminat, que ordena tot el món, sinó a partir d'una noció com la de fragilitat, que en realitat és polar, és plural, és com molt multívoca i és oberta, bàsicament. Però fins a quin punt no ens està demanant que prenguem això com a principi últim, especialment quan abans una companya ha intervingut per parlar, bueno, d'aquella gent que ara mateix té el poder, com fer que aquesta gent se senti vulnerable, no? Com dir-li, ei, que tu també ets com jo. No veig a què es pot apel·lar enfront d'aquesta gent que se sent forta, si no és més que a una qüestió de creença o de fe.
Clar, aquí es creuen moltes nocions, no? Perquè clar, la religió entesa en aquest sentit més literal de fer d'allò que ens relliga, no? D'allò que ens vincula a un principi de vida i per tant un valor suprem, no en el sentit transcendent o diví, sinó en un sentit de primordial, home, podríem dir que sí, no? Però aleshores, d'alguna manera, totes les filosofies d'allò comú o d'allò que, no, que tendeixen a posar-nos en relació en allò que ens... Això, a despertar en els vincles, no? A ser allò que ens vincula els uns amb els altres, d'alguna manera tenen aquest component religiós en el sentit literal de la paraula, que també pot voler dir comunitari, que també pot voler dir d'això. Clar, afegir-hi la qüestió de la creença no ho sé. És a dir, aquí ja hi ha un salt que jo diria que és diferent. O sigui, una cosa és aprendre'ns, o sigui, desaprendre la ficció de l'autosuficiència, desaprendre la ficció de l'individu, desaprendre la ficció del liberalisme, desaprendre la ficció de que jo sóc un jo i la piscina sempre està allà, i no? tota aquesta construcció que he esbossat molt ràpidament, que ens ha situat en aquest deslligam respecte al món i respecte als altres. Clar, això és un exercici que podem fer per moltes vies que no necessàriament són les de la creença. Són des de les vies intel·lectuals de coneixement i tal, són vies pràctiques de convivència, de com ens relacionem els uns amb els altres, són pràctiques de convivència, no? I en lloc de que et diguin no depenguis mai de ningú, no? A lo millor podem aprendre a dir, no? Compartim bones, no? Bones maneres de dependre els uns dels altres o de, no? o de saber que sempre dependrem però no per això ens sotmetrem els uns als altres. Bueno, és a dir, jo crec que les maneres de desplaçar-nos, no? I de desprendre'ns d'aquesta manifestació en els nostres temps, diguéssim, de l'individualisme, que seria la versió més banal de tot això, per retrobar-nos des d'un altre lloc, no cal creure-s'ho, potser cal aprendre a trobar-nos-hi, no? I trobar-nos-hi en totes les dimensions. Per exemple, per mi no hi ha argument més inapel·lable d'aquesta, no? D'aquesta fragilitat i vulnerabilitat compartides que la qüestió ambiental en els nostres temps, no? I precisament per això és una de les que ens costa més d'assumir com a conjuntura, no? Com a situació en la que ja estem ficats com un problema comú, greu i urgent. No? Tots els periodistes ho diuen quan es publiquen notícies sobre canvi climàtic o sobre qualsevol cosa d'aquestes, baixen els clics de cop en les notícies. No? Perquè no només és per la por, que evidentment ens fa saber certes coses del món, no del món que vindrà, sinó del món en el que ja vivim, sinó perquè ens situa en una altra relació amb els altres. Ens situem realment en la situació d'haver-nos de pensar en mans dels altres, dels que ens volen bé i dels que ens volen mal, dels que tenen cura, no, dels nostres espais de vida en comú i dels que els estan destruint, depredant, no, explotant i contaminant. I això ens treu del nostre lloc precisament de jo amb la meva vida, les meves decisions, els meus projectes, el meu futur, no? Qui sóc jo si estic anar, no? No només en una piscina, sinó en una piscina putrefacta i a punt de, no? De fer-nos la vida impossible. Aleshores, hi ha moltes maneres d'arribar en el relligam, diguéssim, o a relligar les nostres vides que no necessiten apel·lar a cap creença. Hola. Hola. Yo quería preguntarte si podías desarrollar un poco más el tema de la asamblea, porque no sé cuán diferente es esta proposición de las nociones actuales de democracia representativa que conocemos. Yo diría que es distinto en un sentido, que es que la democracia representativa institucional, tal como la conocemos, como dices tú, ¿no? Aquella que pasa por digamos, dar existencia a aquellos que somos parte de una comunidad a través del voto
bajo unos determinados parámetros, que son varios y distintos según el país, la institución, etcétera, es que nos hace existentes como, ¿no?, como sujetos políticos en la medida en que nos manifestamos a través, por ejemplo, del voto, ¿no? Y si no, es aquella, también aquella vieja ¿no? consigna, si no te gusta haber votado, si no tal, haber participado, si tal, es decir, solo existimos como sujetos políticos en la medida que aceptamos los marcos de la representación, ya sea a través de móntate tu partido político o ve a votar. Esto es muy distinto que decir cómo nos pensamos como nosotros, también con los que no están, con los que no vemos, ¿no? Con los que con eso que no es comunidad representable, sin tomarles la voz, que sería el peligro precisamente, ¿no? Sin arrogarnos su voz, sin decidir por los demás, pero tampoco sin capturar la decisión solo a aquellos momentos en que, ¿no?, como si fuera un producto químico, lanzamos un revelador y se manifiesta la opinión pública o se manifiesta, ¿no?, la intención de voto o se manifiesta lo que sea. ¿Cómo vivimos con los unos con los otros desde lo que vemos y desde lo que no vemos? Y eso yo creo que implica sobre todo pensar la política también desde aquello, digamos, desde el umbral entre, ¿no?, entre el saber y el no saber, entre lo visible y lo invisible, ¿no?, entre lo que se manifiesta y lo que está latente, entre lo que habla y lo que no habla entre nosotros. Y eso, claro, altera mucho la idea de sujeto político, ¿no? Pues lo hemos decidido todos, ¿no? A Trump lo votó el pueblo americano. No es verdad. Lo votó el pueblo americano si entendemos que pueblo americano es aquello que se manifiesta a través de unas elecciones a una institución llamada Presidencia de los Estados Unidos. Ya no me caigo la racada. Perquè em poso nerviosa amb el senyor aquest. Però... Gràcies. Sí, no? Aquí ja començo a perdre els papers. Doncs, però si no, què és el pueblo americano, no? Pues un poco yo creo que es esta cuestión, y aquí, digamos, más que cerrar, yo creo que abre muchas posibilidades de pensarnos como nosotros, no como un solo nosotros, sino como nosotros en plural de los nosotros, ¿no? Como muchos nosotros, no sumados, sino continuados por otros que están, que no están, que se manifiestan, que no se manifiestan, pero que convivimos, ¿no? Y bueno, es un poco esta otra mirada. Ja m'he tranquil·litzat. He passat el moment. Bé, moltes gràcies a tots i totes i ens veiem.